I de companys, nosaltres estem aquí a Santanyí perquè aquí també estan celebrant les festes de Sant Jaume. Encara no tenim molt d'ambient, però sí que està previst que d'aquí una estoneta surtin els caparrots i els dimonis. Per això parlam amb el regidor de festes de l'Ajuntament, en Gaspar. Bon dia, com anem? Què tal? Bon dia. Ja ganes de festa, m'imagino, no? Hombre, si ja fa un parell de dies que estem en festa nosaltres. No sé si mos podries adelantar un poc de lo que veurem avui a hora baixa, que crec que serà festa grossa, no? Sí, avui hora baixa és una hora baixa molt especial per nit del nostre poble, perquè se duen a terme, bueno, com sabeu, els dimonis i els xaparrots, que fan una cercavila per aquí, per dins el nucli urbà de Santanyí, i després unes corregudes de cintes en bicicleta i unes corregudes de joies. Fantàstic, Espai, doncs moltíssimes gràcies. D'aquí una estoneta en parlarem, així que, companys, d'aquí una estoneta tornarem a connectar en directe aquí a Santanyí i veurem com s'ho passen aquests nins i, sobretot, com se duen a terme aquestes festes de Sant Jaume, però això serà d'aquí uns minuts aquí, en els 5 dies. Enhorabona, Helena, la Fabiolera d'enguany. Això era el castell, però és que a Santanyí tothom també està preparat per viure les festes de Sant Jaume. Malament la calorada que fa, molts s'han animat a sortir a gaudir de la festa per passar una bona estona. D'aquí un no res està prevista la sortida dels dimonis i els caparrots de l'Ajuntament. Anem en directe, Xavi, ara, conta-mos. I doncs, Jaume, estic aquí amb els dimonis, encara no han sortit, però estan a punt de fer-ho perquè... Bé, dimonis només en tenim un, perquè la resta són caparrots i mirau, de fet, parlam amb aquest dimoni. En Marc, bon dia, com està? Bé, estem bé. No sé si teniu moltes ganes de festa, començau les festes, com anam per aquí? Anam bé, avui és tercer dia de festa i ara fent la bulla un poc d'anar a encalçar. Quan érem més petits érem els que anàvem a molestar un poc i així molt ens cansaven, i ara anant nosaltres a encalçar els altres i veurem si després també, quan siguin més grans, faran aquest paper. Men, si mos pots ensenyar aquesta màscara. Aquesta màscara no sé si l'has fet tu, o te l'han fet, o ja té història. Jo el primer any que venc aquí a fer de caparrot, però sempre és la mateixa. I sempre tu ets dimoni o va canviant això? No, cada any van demanant, i qui ho vol ser? I d'aquest. I doncs moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies a tu per venir. Que vagi molt bé. És que, companys, continuem per aquí, perquè tenim altres caparrots. Bon dia, com estem per aquí? Bon dia, com anem? Bé. Men, jo vos veig amb aquestes vestimentes, me dona calor ja, o? Sí, un poc, però fotre el que hi ha. Mireu, no sé si me podríeu ensenyar un poquet el caparrot que teniu per aquí, perquè no sé si els heu fet vosaltres, si els abordonen, contau-me un poquet. No, aquests caparrots ja venen fets, estan fets de fa un parell d'anys, i res, hi ha un poc el bufó, el cuiner i un poc això. I els empreu tots o vos deixeu qualcun de reserva? Bé, fotre, hi ha més caparrots que no persones que vulguin fer de caparrots, i clar, el que fem és en deixem un parell allà on els aguarden, i llavors ja aquí doncs, els distribuïm. I òbviament en queden perquè no hi ha persones com per caparrot dur. És ja el que li demanaven el dimoni, no? No sé si això és una tradició que voleu vosaltres fer cada any, o deixeu en els quintos, o per ventura no sé si repetiu cada any, o vull dir, si repetiu cada any vosaltres, o deixeu pas a diferents persones. Bé, fotre, això s'ha fet sempre de diferents generació en generació. Jo personalment no vull que sempre sigui jo, m'agradaria que si gent del poble ho vol fer que ho faci, i si no, pues, me tenen a jo per fer el que sigui. Però vaja, lo guapo és que diferents generacions vagin participant, se vagin inculcant en les festes de Santanyí i vagin fent lo seu i vagin aprenent les coses, que és molt guapo. I doncs moltíssimes gràcies per atendre els 5 dies i que vagi molt bé, avui hora baixa. Vinga, adéu, gràcies. I de companys, ja veus aquest caparrot, veiem el dimoni que ja està preparat, però serà d'aquí uns minuts que vegem aquesta sortida dels dimonis aquí a la plaça de Santanyí, així que d'aquí uns minuts tornem a connectar i vos mostram tot el que passarà allà de fora a la plaça, però això no serà fins d'aquí uns minuts aquí en els 5 dies. Gràcies, Xavi. Falten 17 minuts per les 6. Demà Sant Jaume, tornem a les festes del patró de Santanyí. Han sortit ja els dimonis, veiem? I doncs, Jaume, estan a punt de sortir. Ja sentim les xeremies que estan dins de l'Ajuntament. Sentim la calor de la gent, a part de la calorada que fa. Però mireu, tenim aquí aquest grup de nins. Bon dia, com estàu per aquí? Bé. No sé si hi ha ganes ja de viure aquestes festes. Sí, moltes. Ho hem esperat tot l'any, les festes de Sant Jaume. Jo no sé si amb aquesta calorada vos atrevíeu a sortir. Sí. Les festes del poble. I vosaltres que sou santanyiners no vos podíeu perdre de cap de les maneres, no? Mai. Bé, idò, companys, moltíssimes gràcies. De res.
I és que mireu, perquè ja tenim aquí a la xeremia, ja sentim la música, cosa que indica que està a punt de començar la festa aquí de Santanyí, però mireu, continuem amb més persones, amem per aquí. Hola, bon dia, com estem per aquí? Molt bé. Sou de Santanyí, vosaltres, Sí, sí. Veniu cada any a viure les festes? Cada any, cada any. Amb aquesta calorada ja era hora. Ja era hora, sí, sí. Mem, què és el que estem a punt de veure ara mateix? Ara sortiran els caparrots que donaran una volta. Sí. No sé si després anireu a plaça, anireu a fer... Se dona una volta i després tornem aquí. Després no sé si anireu a prendre alguna cosa, anireu a celebrar un poc les festes Aquí hi ha les corregudes de cintes, que posen una cinta i es tiren. i participen els nins, I participen en ells, sí. I doncs moltíssimes gràcies, companys. Tenim problemes per sentir-vos, però mireu, continuem per aquí, perquè tenim en aquest papa i en aquesta ninola. Bon dia, com estem per aquí? Ai, no m'aixerren, perdoneu. Mireu, tenim per aquí, bon dia, com anem? Hola, què tal? Bon dia, com anem? Hola, buen día. Esteu disfrutant de les festes? Sí, ahora hay mucha calor. La verdad es que pasa uno muy poco gusto de estar por la calor que hace. Claro, me imagino, no sé si aparte de venir aquí tenías otros planes. ¿Teníais otros planes aparte de venir aquí? No, estar en el aire acondicionado. Pues muchísimas gracias, que vaya muy bien. I és que mireu, continuem per aquí, perquè aquí tenim més al·lots. Hola, bon dia, com anem per aquí? Bé. Com esteu? Teniu ganes de veure les festes? Sí. Mireu, ja veiem els caparrots. Vos agraden aquests caparrots? Sí, por primera vez. Vendrà l'any que ve. El teu germà ja l'any que ve serà un caparrot i tens ganes de veure'l? Sí. Moltíssimes gràcies, companys. Mireu, anem a veure si podem xerrar amb un dels caparrots. Van sortint de l'Ajuntament, però mireu, tenim aquí també un altre ninola. Bon dia. Com està, rei? Amem per aquí. Mireu. Companys, tenim en aquest caparrotet d'aquí. Bon dia, com anem? No ho sé gaire. Mem, tu qui representes? I bueno, pues amb un poc de color, però va bé. Sempre que hi hagi festa, va bé. Això vos volia dir perquè vos veig que aneu super tapats, no sé com ho duig. Anaven supertapats. Molta calor, però val la pena. No sé si és la teva primera vegada. És la meva primera vegada, però bueno, molta il·lusió. I de moltíssimes gràcies, que vagi molt bé i molta sort. Mireu, continuem per aquí, perquè tenim en aquesta família fantàstic. Mira, tenim en aquest caparrot que apareix el bufó. Bon dia, amem per aquí, com esteu? Com en dic, aquest moixet d'aquí, més de 70 moixos han de ser acollits en aquest refugi de Lloseta perquè bàsicament els abandonen. Per això avui parlam amb la presidenta d'aquesta associació, Adela. Bon dia, com estàs? Hola, ¿qué tal? Bien, ¿y tú? Adela, més de 70 moixos, és una xifra bastant alarmant, només a Lloseta. Sí, sí, muy grande. De hecho, este refugio no está preparado para tener tantos gatos. 15 que están fuera, que los controlamos. 17 bebés ahora, porque han salido adoptados un par de ellos. Y 36 adultos. Eso es muchísimo para lo pequeño que es este refugio. Lo que pasa que como la gente no hace nada más que abandonar ahí en el portal, pues imagínate, ¿qué tenemos que hacer? Pues hacernos cargo de estos pobres animalitos. I Adela, d'aquí un parell de minuts parlam amb tu, si t'apareix. Sí, encantada. Gràcies, Adela. Així que d'aquí un parell de minuts parlarem amb Adela perquè ens expliqui la problemàtica, com funcionen en aquest refugi i sobretot com cuiden en aquests moixets, però no serà fins d'aquí uns minuts aquí, en els 5 dies. Passam ara a parlar d'una altra qüestió que també ens preocupa, que és l'abandonament d'animals. Un problema que, tot i les campanyes de conscienciació i sensibilització que es donen per part de les institucions, no afluixa. Els moixos, per exemple, es troben en una situació delicada. A un refugi de Lloseta, amb capacitat per acollir-ne fins a 35, actualment n'hi ha més de 70. El nostre company Xavi Ara ha anat fins allà per veure com està la situació i poder parlar amb una de les voluntàries. Moixos com, per exemple, en Dino i na Marian, que són aquests dos que tinc aquí, són els que cuiden en aquest refugi de moixos. De fet, en cuiden més de 70 i per això venim aquí a parlar amb la presidenta de l'associació. Ella és Adela. Bon dia, com estàs? Hola, ¿qué tal? Bien. Adela, m'has dit que cuideu aquí més de 70 moixos perquè la gent els deixa aquí abandonats i vosaltres vos n'heu de fer càrrec, no? Sí, nosotros aparte de cuidarlos, lo que hacemos es, pues,
concienciar a la gente de que lo que tienen que hacer es castrar a sus gatos, porque es que si no los castran, no los traen aquí. Claro, ellos tienen su gata y la gata la quieren, pero los gatitos no los quieren. Entonces vienen, los dejan aquí en el portal. Aquí no hay turnos, aquí viene una chica por la mañana y ya no viene otra hasta el día siguiente. Entonces esos animalitos ahí, en una caja de cartón o en un saco, imagínate, no es plan. Entonces nosotros lo que pedimos a las administraciones es que conciencien, que hagan campañas de castración con las veterinarias colaboradoras, que hagan información en los colegios sobre la importancia de castrar a esos animales y que nos ayuden, porque es que estamos colapsadas, no podemos más. I és que mostra'm-nos un poc més d'aquest refugiament, perquè veig que tens diferents zones, no? Mira, aquí, per exemple, tens els Mossos que poden circular lliurement, allà altre tens un poquet perquè... Gatitos que pueden estar por todos los lugares que ellos están, porque aquí están castrados, vacunados, desparasitados, todo como toca. Después aquí tienen lo que es una zona donde tienen ellos su descanso, su confort y donde se sienten ellos a gusto. Tenemos aquí lo que es otro sitio que es de cuarentena, aparte, donde tenemos lo que son los gatitos cuando les hacemos, que vienen, que los abandonan y les hacemos una cuarentena. És a dir, vosaltres al cap i a la fi no només cuidau Mossos que t'han abandonat, sinó que també procurau que rebin assistència mèdica. Claro, eso es lo principal. Lo primero de todo, antes de nada, nosotros los llevamos a la veterinaria y le hacen lo que es un test de SIDA y de leucemia. De paleocompenia no es que los hagamos si no vemos, por ejemplo, que tengan síntomas. Si vemos que están apagados o decaídos, pues sí que le hacemos de paleocompenia. Pero si no, lo principal es el SIDA y la leucemia. Entonces, claro, los tenemos aquí en cuarentena aparte y ya después, cuando ya se les ha puesto su primera vacuna, a la siguiente, que es la segunda, a los 21 días, pues ya, si ellos ya son un poquito más mayores, ya los soltamos a las zonas comunes. I quines ajudes rebeu per part de l'administració pública? Perquè m'ho pareix que són ben poques, ¿no? Sí, por parte de la administración pública, que es el ayuntamiento, la verdad es que es muy poco, porque 1.200 euros para todo el año es muy poco dinero. Nosotros se lo hemos hecho de saber a la nueva alcaldesa, ella está conforme de que lo van a subir, que van a hacer todo lo posible por ayudar más y bueno, esperamos eso, de que haya más colaboración por parte de lo que son las instituciones, porque es que si no, no podemos continuar. Especialment en campanya de conscienciació cap a la població amb el tema de la castració i de l'adopció, no? Claro. Es que se tiene que hacer lo que son campañas de castración y de concienciar a la gente que aparte de que castre a sus gatos, que no los abandone, porque es que eso es un delito. Es que, según la ley nueva, la ley de animal nueva, es que es un delito. Y es que la gente no sé si es que no lo saben o es que les da igual. Idò, Adela, esperem que aquesta solució aquest problema se vos pugui solucionar lo abans possible i que de cada vegada vos venguin manco Mossos aquí perquè voldrà dir que el problema s'està solucionant. Adela, moltíssimes gràcies per atendre els 5 dies i per obrir-nos les portes de casa vostra. Muchísimas gracias, gracias por venir, Gràcies a vosaltres, Adela. Així que, companys, ja heu sentit en Adela, sobretot, campanya de conscienciació. Demanen conscienciar a la població en matèria de prevenció, es demana que la gent adopti en els Mossos de manera responsable i, en fi, que cada vegada hi hagi manco abandonaments. Clar que sí, no abandoneu els animals, per favor, adopteu-los.